Val, doncs, bon dia. Nosaltres som la Sònia, l'Alejandra i l'Abril i avui ens agradaria presentar-vos la nostra aplicació Recycle Points. Aquesta aplicació la vam crear gràcies a un programa anomenat Technovation on hi vam participar per aprendre més sobre la tecnologia i poder gaudir ajudant a la gent i el planeta amb la nostra aplicació. La nostra aplicació consisteix en incrementar el reciclatge i consisteix en reciclar els residus que normalment es queden al carrer, com per exemple amb els electrodomèstics, els mobles, els cartrons i els plàstics, i portant-los a la deixalleria, l'aplicació et dona uns punts que després són bescanviables en tiquets d'autobús gratuïts. Quan ens vam proposar de basar la nostra aplicació en un objectiu de desenvolupament sostenible, vam decidir que volíem fer una aplicació complint amb l'objectiu d'acció pel clima, que consisteix en millorar el medi ambient, i basant-nos en aquesta idea, vam continuar amb una aplicació que anima la gent a utilitzar el transport públic i a reciclar, dues idees que ajuden molt al medi ambient. La nostra aplicació conté diverses pestanyes. La primera et permet accedir al teu usuari i et demana l'email i la contrasenya. En la següent pestanya pots crear un nou usuari, incloent si ets una escola, que en aquest cas accedeixes a un mode diferent. Quan ja has accedit al teu compte, a la pantalla principal, on tens la informació més important, és a dir, els teus punts i els teus tíquets, i des d'on pots accedir a un menú amb més opcions. Per una altra part, també tenim un rànquing perquè volem afegir una mica de joc i competició a l'aplicació. I bàsicament consisteix en que tots els usuaris que volen diàriament competeixen per veure qui té més punts i, per tant, recicla més. I, per tant, finalment, quan, dintre d'un temps concret, el guanyador o guanyadora s'emporta un benefici extra. Si t'has registrat com una escola, pots accedir a un rànquing especial on concursen més escoles i també pots guanyar premis diferents. En aquest cas, no punts, sinó alguna cosa que l'Ajuntament proporciona per l'escola. La nostra aplicació també consta d'una llista de materials on pots veure els punts que et donaràs, que et donaran si els recicles i des d'on l'encarregat de la deixalleria t'afegirà els punts. I també una altra de les opcions és buscar la teva deixalleria més propera i això pots fer des de la pestanya Scraplist. Per accedir a totes aquestes opcions has de lliscar el menú, on també hi ha dues pestanyes més. En una pots bescanviar els teus punts per bitllets d'autobús i en una altra tens més informació sobre nosaltres. Ens agradaria agrair a les nostres famílies per el suport que ens han donat i també a les nostres mentores, la Vanessa i la Marta, que ens han ensenyat tot el que hem de fer per l'aplicació. A l'Ajuntament de Lleida per les seves bones idees i per la seva constant col·laboració i al projecte Technovation per poder donar l'oportunitat de fer l'app. Gràcies a aquestes persones hem après com funciona el món de la tecnologia i la programació, com ajudar a solucionar un problema real de la forma més creativa. Hem millorat l'anglès, com treballar en equip i, per últim, gràcies per escoltar-nos.